Todoque es el pueblo que ha desaparecido bajo la lava. Parte de la localidad ya ha sido completamente engullida por la colada de lava que llegó al centro de Todoque, un pueblo de 1.300 habitantes, y avanzó hacia la iglesia y los restaurantes en el corazón del barrio. La colada era de 600 metros de ancho y hasta 12 metros de alto. Los vecinos tuvieron solamente 15 minutos para recoger todo aquello que pudieran. Rebem amb un fort aplaudiment el CEO de la Covid, el senyor Coronavirus. Gràcies, moltes gràcies, de veritat. Vam començar en un garatge menjant caca de pangolí i ara ja som líders a nivell mundial. Benvinguts a la presentació de la nova variant de Covid. Benvinguts a la 6ª onada. Benvinguts a Omicron. El relat que llegireu us farà còmplices de la meva aventura i això de segur alleugirà la meva ànima. Si em dius adéu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenca l'harmonia del seu cant, que tingues sort i que trobes el que t'ha mancat a mi. Ja tenen 16 anys i ara tot els crema, refreguen els cossos pels camps del costat. Un vestit de flors i una camisa descansant a l'herba si el riu és a prop. Marxen les hores buscant pigues noves, tan sols els ocells les han vist. Agafen les bicis sabent que és l'inici, sobre els seus caps s'ha fet de nit. Quan li agafa la mà, no passa el temps, saps que t'estimo, mai m'ha passat. No sé què som, què està passant. I entre uns dits, els dits de l'altre, com si fos un videoclip. Què ens ha passat? No sé què som, però que guapa estàs. La Jana ja dorm, perquè quan sent un pit contra l'esquena li agafa la son. L'Eva s'ha llevat, està molt nerviosa perquè té un examen a la facultat. I ara exageren que no sap cap tema dels 30 que té per llegir. S'apropa al país de l'olivera, hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger.
al país de l'olivera. Al país de l'olivera. Al país que dorm a l'era, hi ha polsims de fruites velles, bicicletes entre sèquies, arracades de cireres. Al país de les teulades hi ha besos d'aigua llimó, arracades a les cames, barotets a dins el cor. Al país que dorm a l'era. Al país que dorm a l'era. Al país de la infantesa.